sabeu que les jornades estan en un marc complex, com és el de la pandèmia. Precisament això és el que ens du avui ací, és a dir, reflexionar sobre com la gestió cultural ha estat, diguem, absolutament qüestionada des del principi de la crisi, com si se'ns criminalitzara els del sector cultural. I això és el que fem, crear un debat a través de les professionals i els professionals que avui tindrem ací a la taula, les empreses culturals de casa nostra. El que és important, i és la pedra amb la que comencem el marge, vull dir, de les jornades d'avui, són les dades que va traure el govern, com vau veure, sobre la incidència de la Covid en diferents tipus de marcs. I com vau veure, les activitats culturals són el marc més segur de tot el marc de possibilitats que tenim. És a dir, en tota la pandèmia, 11 casos d'un únic brot. Estem parlant d'1 milió, quasi ja 50.000 contagiats, i 11 casos només van ser d'un acte cultural. Aquesta va ser, diguem, l'emblema d'encetar aquestes jornades i de donar-vos veu a tots, perquè els que esteu ahí asseguts i assegudes també formeu part a través de les següents taules rodones. Però la primera que obri és la dels professionals de la cultura, els seus reptes, jo vos els presento a continuació. Tenim a Marina Mulet, ella és actriu de Pedreguer, també amb la companyia La Sala del Temps. Pel que fa al món editorial tenim a Maite Aranda, de Dilatando Mentes, ella és d'Ondara, i també ha tocat, diguem, des dels dos vessants, quan també fa difusió literària. Joan Nave, ell és, com sabeu, la companyia Esclafit, actor de Benissa i és dramaturg, o sigui, també ha publicat teatre. Després tenim a Javier Gil, que és, diguem, a més de músic, és empresari de gestió cultural quant a música, també és gerent de la Universal Symphony Orchestra i també està al capdavant del Jub Music com a management de grups. I per últim, pel que fa a les arts plàstiques, tenim també a Imma Mengual de Dènia, que ens parlarà també d'aquesta perspectiva que estem compartint. Ella també és un perfil molt versàtil, com ja he dit, perquè és doctora en Belles Arts, també és docent i també activista, que crec que és una vessant que compartiu els 5. Activistes per la cultura. Per tant, en aquesta primera ràfega començarem, si vols, amb tu, Imma, presentant-te un poc com a artista i diguent-nos, sobretot, com has viscut aquesta pandèmia des del teu punt de vista professional. Aquesta seria un poc la ràfega en la que començarem la taula rodona. Bueno, yo lo que he vist des del principi és que en el moment en què has començat el tema del confinament has començat a rebre mogolló de whatsapps, curiosament, en mogolló de propostes que tenen que veure en el món de la cultura. Mogolló d'exposicions, podem veure visites virtuals a museus que normalment costen mogolló de pasta, inclús concerts, lectures, llibres, un poc de tot, no? Algunes coses així dubtoses per el que té que veure en els drets d'autor, no? Jo tenia com una alegria de veure que la gent en aquests moments en els que jo pensava, per almenys em passava a mi, que eren moments d'introspecció, de pensar un poc què està passant en aquest món global en què ens manegem tots i que qualsevol cosa ara ja s'ha demostrat que ens afecta a tot el planeta, d'alguna manera el veure que la gent trobava en l'art una eixida positiva i esperançadora també em feia pensar que estàvem salvats, però crec que no. No, perquè estem en un país que portem, en termes, parla des del món de l'art, portem molt de retràs. L'art no està clavat, així com la música està clavat dins del itinerari formatiu de les escoles des de molt menudets, l'art no. L'art es contempla en les escoles, que és on té que estar el germe, la llavor de tota creació o com a algo com una espècie de vehicle, és a dir, aprofita per a mostrar als docents de les escoles infantil, primària, instituts,
és com un vehicle per a mostrar coses, per a parlar de coeducació, de feminisme, transgènere, etc. O en los hospitals, que eso es ya lo último que se está haciendo en cuanto a humanización de hospitales, utilitzar l'art com a teràpia. I, per supost, els terapeutes també fa temps que treballen. I entonces jo volia dir això perquè, en realitat, per un costat tenim tota aquesta vessant esperançadora del món de... Quan vulguis en talles, esta vessant esperançadora del món de l'art, de la cultura, que dius que bé, estem salvats. I per altra, quan ens obrin les portes, per a res. Ningú va a museus, sales, espais, concerts, llibres, que hablar de llibres, ni e-books ni físics. Seguim seguint els mateixos que llegim i que ens qüestionen coses. Entonces, però tot això ocorreix en paral·lel a uns fenòmens mediàtics com pugui ser el que ha passat en Bilbao, d'una ciutat industrial trista, bruta, desagradable, ha passat a posar en funcionament 3 pilars de la societat bilbaïna, que són els polítics, els ciutadans i els empresaris. I s'han donat compte que elevar el perfil cultural d'un poble, d'una ciutat, ho eleva tot. I és una forma de... Entonces, això està ocorrint i Bilbao és un exemple de que tot va a una. Ha donat una solució permís de la cultura a una qüestió econòmica. Bilbao estava acabada. I és un cas que s'ha replicat en Màlaga. Entonces, per exemple, el Museu Pompidou està en Màlaga, un museu que es va muntar com a Museu Lab, és a dir, es va muntar ja en una fetge de caducitat i es manté en el temps. O el Louvre, que ara se'n va a los països asiàtics. O el Thyssen, que està també, Carmen Thyssen té un espai ahí. Entonces, és que no sé què està passant en este món nostre, que tenim aquestes dues dualitats. I això per un costat. Però per altre volia dir una cosa, que m'imagino que tots esteu d'acord amb mi, que és que això en quant al món de l'art. Però en quant al món dels artistes, ostres, és un tema xungo. Aquí darrere portem un pes important. Estem pagant, con sangre, sudor i làgrimes, la programació cultural de molts puestos. Parlo en termes generals. Ens trobem en que tenim pocs espais, poques sales, poca consideració, i em va dir una volta Vicent Giner, l'organista, diu, Imma, no t'enganyes, el que no es paga no s'aprecia. I té molta raó, està pensant molt sobre el tema i té moltíssima raó. No tant per quantificar-ho, sinó per apreciar-ho. I les dues coses van molt relacionades, no? Si vols, passem en aquesta primera ràfega, que són un poc de presentació de vosaltres. Imma ens ha parlat del món de la plàstica, que també ha viscut, com tots els segments culturals, una situació també molt estranya amb la gestió de les sales. Ara passem a la música, que ens la representa Javi. Conta'ns un poc el teu perfil i la teua primera impressió en aquest temps de pandèmia. Sí, doncs, bé, conforme has dit, soc professor de clarinet i soc el gerent de la Universal Symphony Orchestra i gestor cultural de l'associació El Jum Músic. I res, la meva primera impressió, quan va començar la pandèmia, que estaven tots en casa, això, enxufar la tele, veure tocant la trompeta pels balcons, orquestres gravant vídeos i fent muntatges, tocant cadascú des de sa casa, però, com bé ha dit la meva companya, ahí s'ha quedat tot. Ahí s'ha quedat tot i sí que, la veritat que jo sí que penso que és d'agrair l'esforç que heu fet els ajuntaments des que han pogut obrir, de tornar a poder anar programant alguns grupets o activitats culturals dins d'on es podia. Sé que és molt difícil, però nosaltres al cap i a la fi estem igual. Jo l'orquestra, l'últim concert que vam fer va ser en gener, en el Wizzing Center a Madrid, que van entrar
a vora 4.000 persones, i la realitat és que no sé quan podrem tornar ja no a fer un concert així, ni més menut, ni un simple concert sinfònic, perquè també està clar que tots els pobles no poden accedir a portar una orquestra així, però també tampoc no és que tinguem molta ajuda, per almenys així, en el País Valencià, nosaltres tampoc no és que tinguem moltes portes obertes per a poder realitzar concerts. Jo aquesta setmana, per exemple, he enviat, perquè imagina que, per exemple, el Palau de la Música, igual com l'Auditori de l'Ada, que de normal contenen programacions que porten artistes estrangers, actualment no es poden portar artistes estrangers perquè no es pot viatjar. No estaria mal que per almenys ens donaren una oportunitat als que estem ací, que al cap i a la fi els nostres impostos també paguem aquests auditoris, no estaria mal que potser se'ns poguera donar l'oportunitat que jo, per exemple, nosaltres, la nostra orquestra, encara no hem pogut. Actuarem en l'ADA, però actuarem alquilant-la nosaltres, no se'ns ha donat, i en el Palau de la Música tampoc, no se'ns ha donat aquesta oportunitat. En la Marina Alta hem pogut actuar en Calp, en l'auditori, que va ser la primera volta que vam poder actuar, i en Ondara, que fem el Festival de Música de Cine, el Sonofilm, en la plaça de Bous. Està clar que tots els llocs, tots els pobles no es pot portar per temes d'infraestructura, però sempre que es puga, ja no a nosaltres i a les altres formacions. Pense que ara és un moment idoni per a que ens tirin un cable. I ara passem del món de la música, que és molt ampli, perquè Javi avui representa a diferents segments, des de bandes menudes a tota classe d'agrupacions. Al món dramàtic, Joan Nave, t'hem vist molt actiu en xarxes durant l'època del confinament i conta'ns com has viscut tu com a actor i com a empresari tota aquesta fallida del sistema cultural. Sí, jo soc Joan Nave, soc director també d'Esclafi Teatre, com tu deies. Jo em visc en el món del teatre des de 3 perspectives, com a autor, com a actor i també com a productor. Nosaltres, a partir de, va ser el 13 de març, teníem un bolo de Rita Trobador, de l'obra que tenim, ara junt amb Joanot, teníem un bolo a l'Arnitxes, al Teatre Arnitxes, matí amb instituts i nit amb adults. Doncs ese dia vam anar a treballar. Ja ens van dir a les 10 del matí que no faríem l'actuació per instituts. Continuem allí pensant que es faria la de la nit i es va dir també que no es faria la de la nit. Ese dia comprenem que està passant una cosa molt grossa i molt desagradable per a tots aquells que vivim d'una manera professional del teatre o de la cultura en general. Clar, jo vam mirar cap avant i vam dir, ostres, és que si la cosa no s'arregla, perfectament podem estar tot l'any o a saber fins a quan sense poder treballar. I sense poder treballar, en les nostres feines, clar, no pots fer teletreball. És a dir, això significa directament no ingressar diners, parar d'ingressar diners. Clar, tampoc no vens d'una circumstància laboral, empresarial, en la que tingués cobertura. És a dir, no hi ha un atur que estigui assegurat, les ajudes moltes vegades no es donen a un actor, per exemple, si no està en una obra participant. Aleshores, això ho vam viure d'una manera forta, bàsicament perquè queia en terra, o al principi pareixia que queia en terra el 80 al 90% de la campanya, de la temporada teatral. Això és un desastre perquè tu has anat pagant jornals per a distribuir, per a parlar amb els programadors, has produït. Clar, la monetització de segons quines activitats culturals tu la fas quan puges a escena, però tu abans has invertit. És a dir, no és només els diners que deixes de guanyar, sinó també el que has invertit per a poder arribar a l'últim punt de la cadena industrial cultural, que és la d'actuar i cobrar. Ho vam viure com un desastre i com una hecatombe grandíssima. Sí que és cert que després hi ha hagut una majoria de gestors culturals que sí que és cert que si al principi havien anul·lat, perquè a saber això on anava, sí que hi ha hagut després una resposta i un compromís per donar-li suport a les companyies que viuen d'això per a reprogramar. No ha passat sempre, però ha sigut una cosa que hem anat veient que alguna cosa s'ha recuperat. El que hem comprovat també, i acaba, és una cosa que tenien clara però l'hem portat a la pràctica. És a dir,
Jo soc de Benissa, Ro, la meva companya, és de Dénia, la companyia està afincada concretament entre Alacant i Elx, que és on vivim, però al cap i a la fi sempre estem tornant contínuament on tenim el coret i les persones, que és a la Marina. Doncs sí que hi ha hagut, hem comprovat, com deia, que allò que pensàvem que funcionava, que és la capacitat que tenen les persones d'associar-se i de no esperar sempre que de manera vertical, de dalt cap a baix, vinguin les solucions, és a dir, papà Estado, que prenga mesures i que et doni doncs, ajudes, rescats, el que siga. Això està molt bé i és necessari, però també van comprendre i van posar a la pràctica l'altra direcció, que és a dir, van muntar l'associació Protea, de la qual la meva companya Ro Castillo és presidenta, que és l'associació de professionals del teatre de la província d'Alacant. Van haver unes quantes veus antigues, persones que venen del teatre dels anys 80-90, gent que potser ja està jubilada, que van vindre a dir no ho feu perquè en la província d'Alacant la possibilitat de, per exemple, reunir-te en Diputació i, per exemple, recuperar bolos, activar una campanya, comprendre que hi ha famílies, que hi ha persones individuals, que hi ha professionals de la cultura, que si no es fa alguna cosa no podran viure d'això, doncs això no podreu fer res. No ha sigut el cas, s'ha fet... Bé, als dies de la pandèmia sí que aquesta perspectiva no la teníem. Assistíem a una doble pandèmia, que era la de compartir la pandèmia dels continguts gratuïts per xarxes socials. Nosaltres vam decidir que no ho fèiem. Per què? Perquè confiàvem que podríem fer alguna cosa, és a dir, que era una cosa transitòria, però que podríem fer alguna cosa si ens associàvem i si tocàvem la porta, per exemple, de Diputació o en taules de treball de l'Institut Valencià de Cultura, etc. La situació actual ara és bé que tenim un festival de Diputació, hi ha companyies professionals que s'han pogut beneficiar, han sigut reprogramades i serà, ara sí que és cert, la Covid la que donarà un poc la pauta de si sempre està el Becerro d'Oro a punt de vindre per no ve mai. Seria fantàstic, i acaba ara sí de veres, doncs que comprenguérem que això que estaves dient tu abans, de un poc el sentir i l'opinió que n'hi ha entre els col·lectius, entre la ciutadania, de que com vas ara a programar, d'acord, o com vas a fer teatre, con la que està caient, que això ens ho dien a nosaltres a les xarxes el 13 de març, per Facebook. Però 7 responsables, per què no suspendeix? Collons, perquè treballa de son, no vaja vostè avui a treballar. Mentre no hi hagi una ordre que diga avui no es fa teatre, volíem anar a treballar. Aquest missatge de tranquil·litat, de compromís, d'acord? Nosaltres des d'ara ja estem transmetent-lo quan acabem un bolo. Avui ho farem a Gata, fent Rita Trobadora a Gata, i serà la tercera que fem després de la pandèmia i tornarem a dir per tercera volta, la setmana passada ho van dir al Teatre Arnitxes i a Santa Pola, parem els aplaudiments, quan veus que allò va avall, parem els aplaudiments i es diem, normalment agraïm els aplaudiments, avui també agraïm al gestor cultural que ha decidit ser valent i dir, vinga, va, anem allà, fem el bolo, i també agraïm al públic que faça cas i que confie que amb açò i amb açò pots vindre, t'asseus separat i assistixes a un acte cultural, artístic, en el nostre cas teatral, amb totes les garanties de sanitat i també de gaudiment de tota la vida. Això és un poc, estem ahí, en aquesta militància i en aquest confiar, bàsicament perquè a mi no em dóna la gana suïcidar-me. Nosaltres com a companyia ens hauran de matar. Això és un poc l'actitud amb la que ens presentem avui, per exemple, davant del públic. Molt bé, Joan. Després ja continuareu tots quan encetem el debat complet, però molt interessant el que esteu dient. Ara passem a l'àmbit literari i editorial, amb Maite, que ja ens podrà contar un poc com heu viscut, Maite, a Dilatando Mentes, la vostra editorial i alhora empresa, tot el tema de la promoció dels llibres, de les presentacions, tota aquesta travessia del desert que ha suposat els successius decrets d'alarma i el confinament que es va començar a març. Clar. Bon dia a tots. Nosaltres, com han dit alguns dels nostres companys, quan va sorgir la situació de l'estat d'alarma, que tots ens quedàvem en casa, que no es feia res, totes les presentacions que nosaltres teníem programades, totes es van anul·lar. Aleshores la situació és dir, i ara què fem? Per
Perquè, clar, n'hi ha que distingir, nosaltres no som una gran editorial. Les grans editorials distribueixen els seus llibres en les distintes llibreries i van venent-se. Nosaltres som una xicoteta editorial que tenim que lluitar dia a dia per a que ens coneguen, per a que els nostres llibres es venguen. Vull dir, fem activitats d'animació lectora, sobretot per als més menuts, per als més joves. Clar, ens llevàvem part de lo que nosaltres utilitzàvem com a promoció. La primera reacció va ser per això, es va paralitzar tot i veure, bueno, això a veure per on va. El que passa és que sí que la diferència entre nosaltres i ells és que diguem que el disfrute de lo nostre, que són els llibres, sí que es pot fer en casa. Aleshores, clar, actualment, gràcies a les pàgines web, a la venda online, la gent ha continuat disfrutant de lo que és la lectura en sa casa. Per tant, no han tingut aquest paró com pugueu tindre vosaltres, perquè el que sí que hem notat és aquesta part de presentacions i de més, que per a nosaltres, els autors espanyols, és tan important que aquest número de ventes hem deixat de tindre-les. El que també és veritat és que moltes de nosaltres pensem que el que són els artistes en general sempre tenim que anar lluitant contínuament. Per tant, estem acostumbrats a tot el que ens ve, normalment no sol ser fàcil. Per tant, igual que nosaltres, les llibreries. Moltes llibreries han sabut com pegar-li la volta a la història i han començat en les presentacions online, en els packs, vull dir que sí que n'hi ha hagut una capacitat de reacció que pense que només en un sector que no el nostre, que té que estar contínuament lluitat, pot tindre. No és un sector còmode per a res i efectivament s'han estat adaptant. I molta gent també coneixedor de la situació de la cultura i amant, en el nostre cas, dels llibres, nosaltres hem notat un recolzament impressionant en quant a editorial i en quant a llibreries. Molta gent que potser s'ha gastat el que tenia que gastar-se en tot l'any com una espècie de bonos, que això ho vam pensar en les llibreries, de dir, bueno, tens un bono d'aquests diners que ara l'invertixes i compres llibres al llarg de tot l'any. Vull dir, n'hi ha que reconèixer també la gent amant de la cultura que sí que ha recolzat tot aquest sistema. I com dic, nosaltres no hem estat en aquest punt tant de tallar tot perquè el nostre sí que es pot disfrutar des de casa. Si hagués sigut fa uns anys en què el tema de la compra per internet era una cosa més complicat o que no existien les xarxes socials que ara tant ajuden a la promoció, això hauria sigut, en el nostre cas, brutal, perquè entonces sí que simplement la gent coneixia els llibres a través de les llibreries, però com en aquest cas les xarxes socials i tota la promoció es fa també molt de forma virtual, l'impacte no ha sigut tant. Però sí que és veritat que les presentacions és un número de ventes molt important que nosaltres hem perdut. I en quant als actes, que sempre parlem de la seguretat en els actes i demés, jo el primer acte que he fet ha sigut en Ondara, el Contacontes. Va ser per a mi molt emotiu perquè després de tantes vegades assistent a presentacions, a actes i demés, després d'haver-se paralitzat tot, era el primer acte que feia d'alguna manera en normalitat. I a més el públic, en aquest cas els xiquets, acostumbrats a casa, a col·le, en precaució total, va estar superben organitzat, això n'hi ha que dir-ho, per tant van disfrutar a tope. Vull dir, però és que jo, que estava contant el conte, també vaig disfrutar perquè per un moment se me'ls va oblidar la situació que estàvem visquent. Vull dir, em van donar una normalitat a la situació i al final dius, és que ens podem, és la situació que n'hi ha, però ens podem adaptar. Poden celebrar-se moltes més coses de les que ara s'han celebrat. Jo entenc que la por ens para, al que ho organitza i als que assisteixen, però realment si està ben organitzat es poden fer moltes coses. Jo vaig disfrutar molt de contar el conte als xiquets perquè a més els xiquets acostumbrats, ja et dic, a no tindre res extra, ho van agrair molt i jo penso que això passa en general. Per no dir mentira, esta setmana hem fet una presentació, no, Àngel, de Somnis Terribles, d'un dels nostres llibres. Han fet una presentació, però clar, tornem el mateix, l'afluència és molt menor. Antes, potser una presentació que acudien en una ciutat, estic parlant, 90 o 100 persones i després potser compraven el llibre la meitat, doncs ara l'aforament era de 20 o 30. Entonces ja saps que
les ventes són menors, però per almenys han hagut una presentació. Ara comença. Però clar, si ara comença altra volta a augmentar els contagis i torna a topar carrera, vull dir, és una situació que dius, bueno, esta primera l'hem suportat, no? Però ens suportarem una segona? O sigui, saps? És molt per a nosaltres i penso que tot en general és molt important el recolzament que ens facin, els actes, el dir estem ací, la cultura existeix, la cultura és segura. Vull dir, és molt important per a poder seguir. I ja que sempre ho tenim difícil, perquè nosaltres en situació normal sempre ho tenim difícil, doncs per almenys estaria genial. Perfecte, Maite, el teu testimoni. I tanquem esta primera ronda de primeres impressions amb Marina Mulet, també actriu. Conta'ns un poc com has viscut a nivell professional tota aquesta pandèmia. Hola, jo soc Marina Mulet, tinc 2 companyies de creació col·lectiva en la que anem treballant i fent. Podria considerar que són companyies que estan començant, no són companyies consolidades, són companyies que estem començant a fer. I la veritat és que després vas fent cosetes, ja sabeu que així hem de ser un poquet versàtils en tot i adaptar-te a tot. M'ha agradat quan tu has dit que som un sector, la cultura, de gent que és molt adaptable perquè hem hagut d'adaptar-nos a moltes coses. Llavors, quan va començar tot això va ser, uau, així ens hem d'adaptar i hem de reinventar-nos. A mi l'11 de març, antes de que començara, ja em van cancel·lar un bolo. Quan em van cridar i em van dir, era un acte literari a València i em van dir, no es farà. I jo vaig dir, com? No sé, les escoles encara no s'havien tancat, encara no havia començat res. Jo deia, ui, crec que estan exagerant una miqueta, no? Com que el meu cap pensava que no era tan greu. Però ja ell em va com dir, ostres, això va en sèrio, saps? I després ja, el dia 13, ja van tancar, ja va començar tot i vaig dir, uau, ara què fem? No? Com aquestes coses de dir, vale, tenia tots aquests bolos i com anava de 15 dies en 15 dies no sabia si es farien o no es farien i era aquesta incertesa de dir, bueno, doncs nosaltres què vam fer? Vam dir, comencem a plantejar, ja teníem ganes de plantejar la següent obra, doncs vam dir, bueno, aprofitem ara per a plantejar la següent i quan tot això acabe tindré alguna cosa que oferir, diferent de lo que ja podem oferir, no? Com intentar aprofitar la situació per a generar coses noves. Però bueno, ahir també entra en aquesta cosa que han dit ells de dir el procés creatiu no està contemplat en... Vull dir, nosaltres rebem els diners quan fem l'obra, perquè, bueno, si pots rebre alguna ajuda o això, però realment tu fas un recorregut molt llarg per arribar al dia de la representació, que és quan ahir tu mostres el que estàs fent i hi ha un intercanvi o reps, bueno... Però bueno, vam intentar readaptar-nos a això, aprofitar això. Després ens vam trobar que... Jo em vaig trobar en coses molt curioses de festivals que es van adaptar molt bé. I de sobte, jo tenia una actuació al Literarum, que és un festival que es fa a Móra d'Ebre, d'espectacles literaris, i de sobte em criden i em diuen anem a fer-ho digital. I era març, crec, a finals de maig. Anem a fer-ho digital, passa el que passa, anem a fer-ho digital. Van prendre la decisió superràpid, van reaccionar superràpid, i jo, però digital com? Jo dic, però com? Com voleu fer-ho? No, una aplicació, havíem buscat una aplicació per a fer-ho en streaming, no sé quantos... Clar, allí jo li vaig veure un sentit a lo que tu dius, no? Esta cosa digital de veure a les pantalles, evidentment el teatre és presencial. Al teatre hi ha algo que és essencial de la comunitat i la comunió, igual que la música, hi ha algo de que ho compartim alhora tots junts i es viu tots junts, encara que no ho comentem en el del costat, hi ha algo que estem compartint junts i que és molt diferent i que una pantalla et talla. Però en aquest cas jo li vaig veure un sentit perquè és una fira de programadors, no? Era una fira, no era un festival, era una fira. Llavors era com dir, no anem a donar-nos per vençuts. I em va parèixer molt valent perquè vam buscar la manera que això es fera possible, perquè és veritat, confiant en que això després podia tindre uns fruits i que aquests programadors després programarien. Després, quan això acabara, havíem vist una sèrie d'espectacles. Però clar, de sobte et diuen, bueno, doncs tu a ta casa fas l'espectacle. I jo deia, a veure, com vaig a fer jo l'espectacle? No, però per sort
És un espectacle xicotet, de xicotet format, que jo em faig a mi mateixa, tinc els meus foquets xicotets, no sé què, i em vaig poder adaptar jo a aquestes circumstàncies. No el que diem, aquesta adaptabilitat de dir, si no puc posar aquesta llum, doncs poso una altra, i m'adapten el que jo tinc a casa. I la veritat és que va resultar molt bé i em va parèixer com molt valent per part d'ells de dir anem a invertir en una bona aplicació que es pugui veure bé i què tal, i va anar molt bé. Però després t'has trobat en altres situacions de gent que et va dir no, això no es fa, i després no ha tornat a saber res. Com dir, buscar aquest compromís per a mi és important, que m'ha trobat en situacions molt diferents, o uns festivals que van cancel·lar i només es va alçar l'estat d'alarma, mos van programar. Jo a juny encara estàvem així i vam fer una funció i jo me'n recordo això nerviós del principi de dir com farem això? Perquè nosaltres parlàvem al públic, els tocàvem, els parlàvem, els no sé quantos, i de sobte diem, no podem, i oferíem cacaues i tramussos i mistela, i allò era una festa, no? Vull dir, i de sobte era, ai, no podem fer tot això. No existeix, però com buscar la manera de poder ser pròxim sense tocar, donar, no sé què, adaptar-ho. I me'n recordo que estiguent allí em va dir la programadora, ha vingut una dona del poble, una abueleta, que estava supercontenta, superemocionada de poder eixir al carrer, era a la plaça, era al carrer, estava superemocionada, la dona anava amb la mascareta, es va sentar allí i quan es va acabar se'n va anar, però la dona es veu que li va dir, estic superemocionada de poder eixir al carrer i estar així fent alguna cosa. I això és el que jo dic, és que és superimportant que es programe, perquè encara que després estem acostumbrats, antes anàvem a veure el teatre i m'anàvem a sopar, o no sé què, o la socialització. Jo crec que hi ha alguna cosa més enllà que supera això, de dir, hi ha alguna cosa d'estar en comunió tots, veient una mateixa cosa, experimentant unes mateixes emocions, que és molt útil, que fa societat. Vull dir, jo crec que és molt important que la cultura estiga i que estigui al carrer i que estigui a les sales i que continuem fent això. Jo em vaig donar compte ahir de dir, ostres, que guai que aquesta gent siguem valenta i atrevint-se a fer això ara quan just acabem d'alçar-ho, perquè era com superprecipitat. Nosaltres també anàvem a veure què passa, no? Però què va passar? Res, tot va ser bo. La gent va estar a gust, la gent va estar... Entonces, hi ha aquesta cosa de la por que hem de vèncer. El virus està portant molta por. I jo crec que és algo que nosaltres, com a professionals de la cultura, podem combatre perquè estem acostumbrats a combatre aquesta por. I és algo de dir, siguem valents, posem-ho així, ajudem-nos a que això passi. I després jo vaig a ser, ja dic l'últim perquè m'enrotlles, perdoneu. L'únic que pensava jo després de dir, mirar aquesta crisi com una oportunitat. Jo és el que pensava de dir, és una merda que sigui aquesta crisi per tots els costats, però veure la crisi com una oportunitat tant de repensar artísticament el que estigués fent com una cosa personal, de repensar-se a un mateix, però també després, com a societat, repensar quin model tenim de cultura. Perquè només a vindre la crisi es va destapar tot. Es va destapar tota la precarietat cultural que n'hi ha, perquè aquestes coses, jo estic fent un procés creatiu i no sé quan el cobraré. No ho sé. I jo, en aquest moment, perquè estava donada d'alta d'autònomo, perquè perfectament hauria pogut no estar-ho, però perfectament hauria pogut no estar-ho i no hauria rebut cap ajuda. I jo hauria estat igualment treballant. Saps? I això és algo que portem arrastrant anys i anys i anys, i jo he estat molt de temps sense estar donada d'alta, que només cobres quan actues o quan... Vull dir-te, i si cobres, vull dir-te que hi ha una situació molt precària que ha eixit a la llum. Jo parlo del teatre, però sé que als altres sectors també d'això, però aquesta precarietat és com, posem-la damunt la taula, que la gent sàpia que això està passant, que la gent sàpia que estem fent classes per un costat, fent no sé què, fent no sé quantos, i damunt exigim una professionalitat, no sé què, i perquè nosaltres puguem portar aquesta professionalitat als llocs, necessitem molt de temps de treball, que no està contemplat a cap lloc. Per exemple, a França tenen ajudes o tenen... Si tu fas no sé quants bolos a l'any, és que no ho sé exactament,
et donen una ajuda i tu, per a crear el teu espectacle. De que com a creadors estem superdescoberts. A la que tu te'n vas a treballar com a actor a una companyia pública, no sé què, doncs sí, et paguen els assajos. Però tu com a creador estàs superdescoberta, sí. I jo crec que aquestes coses van eixir i jo dia, per favor, que això sigui una oportunitat per a reflexionar sobre això, que isca la llum i que es repense. I això és el que m'agradaria que passara, la veritat, tant a nivell de programació però també a nivell de la consciència d'això, i ja està. Sobre això que ha tancat ara, Marina, esta primera ràfega, ara que ja obrim el debat, per tant ja seran aportacions més breus de tots per a nodrir un poc la conversa. De fet, enllaça la teva pregunta, que era la de preguntar-vos en conjunt si considereu, tal com assenyalaves, que hi ha una consciència del sistema, de la societat, de la cultura com a producte interior brut, és a dir, com a font de riquesa o, evidentment, com a activitat. Aquesta pregunta és molt recurrent, però la vull preguntar en el marc precisament del que ha passat enguany. Considereu que està valorada com a PIB, ja no parlem considerada pel que és, sinó considerada com a producte interior brut. A mi m'agradaria posar un exemple del que acabes de dir. Per exemple, nosaltres, en el tema dels llibres, quan tu publiques un llibre, tens que presentar a la conselleria, tens que donar 3 exemplars, cedir de forma gratuïta 3 exemplars. Uno per a la biblioteca, uno per a la biblioteca de València, un per al depòsit, 3 exemplars. Dius 3 exemplars. 3 exemplars són 60 euros més gastos de transporte, ja són 100 euros. I tu imagina't que al cap de l'any, com és el nostre cas, fas 20 llibres. Doncs és una despesa. En el resto dels estats, quan, per exemple, crec que és Dinamarca, no, Àngel? Tindria que tindre ahí per anar preguntant-te coses. Per ajudar al tema de la cultura, en aquest cas de l'edició, resulta que agafen i el mateix estat compra un número determinat d'exemplars a lo que és l'editorial i es reparteix en les biblioteques de l'estat. Vull dir, ahí la diferència. Nosaltres tenim que regalar-ne 3 de cada un que publiquem. I allí compren a lo millor 200 o 300 o el que siga i reparteixen entre les biblioteques. Vull dir, és que només en aquest xocotet exemple és la diferència entre començar en una ajuda quan realment no és una... Vull dir, no estan donant una limosna, és dir, els teus llibres simplement que pensen que menys que una editorial del teu país i que els teus llibres estiguen a l'abast de tots els lectors de la zona. I així no. Així no només no t'ho compres, sinó que tu els tens que regalar. Vull dir que aquestes xicotetes coses són importants i és el que donen a entendre quina importància té la cultura. Sí, valoració del producte al cap i a la fi. Per això seguim amb la pregunta, Imma, que jo veia que assenties. En el món de l'art el tema és molt xungo, però xunguíssim, en el sentit que nosaltres tinc col·legues que han dit deixa't Espanya, tots són pluriempleats, 2 o 3 treballs. Això no és humà, això és una barbaritat. Saps? I dius, el que passa és que fas la reflexió i dius, bueno, estàs sembrant, a veure si... Jo a més soc docent a la universitat i intento clavar la llavor del qüestionament continu, que és la nostra obligació també, no? Per això serveix l'art, per a qüestionar-se contínuament les coses, mostrar aquesta societat que tenim, no? I ho ha dit abans, i ho dic ara, als artistes ens toca, la immensa majoria, pagar de la butxaca les exposicions que qui vol anar a veure veu. Tenim n'hi ha excepcions, però tenim moltes dificultats en la majoria de les sales. Hi ha algunes convocatòries que sí que paguen l'art, és a dir, jo presento un projecte artístic, s'exposa adequadament i et paguen com a artista el que estàs exposant, no? Però si no,
el resto del temps per a menjar tinc que tirar dels altres dos treballs i si no me voy fora d'Espanya perquè a Berlín la gent està vivint del seu art, a Alemanya o a Anglaterra o a qualsevol part del món més evolucionat, entre cometes, val? Però molt mal aquí en Espanya el tema. Com veieu aquest paradoxo? Sí, en aquest sentit jo crec que queda ben clar. Jo conec dos casos que a mi m'evidencien que tant administració de vegades, segons quines administracions, i ciutadania no es creuen allò de la cultura forma part del PIB. Una és, per exemple, el Festival Medieval d'Elx. El Festival Medieval d'Elx du 30 i prou edicions. Es composa de dues coses. Una fira medieval, que allà no es fa per carrerons, però també en espai obert, una fira medieval que sí, en tenim unes quantes i les coneixem. Però després hi ha fins a 20-25 propostes escèniques de dansa i de teatre que també tenen la mateixa, és a dir, l'edició primera ja tenia aquestes propostes escèniques. Ara el Twitter fa 2 setmanes que xorra sang, el del Festival Medieval, perquè és cert que Elx ha tornat a fase 2 perquè està disparada per Covid, però en qualsevol cas la gent no para de dir que com pot ser, és a dir, no critica el mercat, però sí que critica les manifestacions culturals, les propostes culturals i escèniques que puguen haver, de com puede ser que lo mantengáis, bla, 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 bla. I dius, tio, després de 30 i prou anys, continuo pensant que el Festival Medieval d'Elx és un mercadillo, això número 1, i 2, jo no veig, és a dir, les dades de contagis de Covid, les has dites tu abans. Ostres, mentre ja no es tanca una escola, no es tanca una missa, per què s'ha de tancar un teatre, en aquest sentit? I després, això per la ciutadania, però després també per les administracions. Moltes vegades, quan nosaltres hem alçat el telèfon per a parlar amb segons quins tècnics, ens han dit no puc fer res perquè el pressupost que tenia de cultura, o fins i tot de normalització, que nosaltres per fer teatre en valencià també ens telefonen, diu, se l'han endut tot a serveis socials. Dius, collons, per què? Està clar que fan falta coses. Hi ha famílies que ara passen dificultats, però altres pressupostos no els has tocat. Aleshores, un poc bé per les dues vies, des de l'administració i des de la ciutadania. Per això jo sempre apel·laria a és responsabilitat nostra, perquè si nosaltres no ens llaurem al mancalent, no ho farà ningú, d'incidir, insistir en aquesta idea de que el teatre i la cultura en general és indústria, perquè és que és indústria. Clar que sí. Jo també penso exactament igual i a part sí que m'havia apuntat uns números. L'any 2018 la indústria cultural va aportar un 3,2% al PIB i va rebre de finançació un 0,5%. Per tant, la indústria cultural és positiva. Que molta gent sí que pensa que potser en les grans ciutats pot ser que sí que es tingui potser una altra manera de veure la indústria cultural pel fet, per exemple, en Madrid, la gran majoria dels teatres o el Within Center que estava comentant que en gener em va sorprendre molt la quantitat de gent que treballa allà dins. Allò és una ciutat. És més, d'un dia per a un altre canvien l'escenari i em va sorprendre que baix l'escenari els tècnics es muntaven les típiques hamaques dels pirates que veiem que estan colgades entre els ferros de baix de l'escenari, pegaven una becaeta mentre es feia l'espectacle i a desmuntar i a muntar per al l'endemà. O sigui, ja no som només els artistes, vull dir, és que la indústria cultural maneja això, sobre 700.000 llocs de treball en el 2018. Què passarà, o sigui, ja no, a part de la gent que es dediquem a la cultura, què passa en totes aquestes empreses que es dediquen a... Jo sí que puc entendre això, de tota la vida, quan era menut, Txeche, tu què estudies? Jo clarinet, però clarinet i què més? Clarinet i què més? Clarinet, estudia música. I sempre era com a però de música, que sí que és de veres que potser en certs llocs, o pense que també de cada volta passa més, els artistes han estat un poc mirats com a, no sé, com a algo que era algo secundari, vull dir que tu tenies que dedicar-te a una altra cosa i això no, d'això no es vivia. I sí que pense que la societat a poc també va donant-se compte de que sí, de que això és un treball com un altre i hem dedicat
molt de temps i molta inversió a poder-nos dedicar a això. I efectivament ens costa fer 25 faenes, seguir estudiant, avui en dia tens que saber de redes socials, tens que saber de màrqueting, tens que saber d'estar a l'última en la tecnologia per a poder optar a poder treballar un poc. Així i tot no et dona la seguretat de que pugues treballar. Pues és el que ens ha tocat un poc. Tu vols aportar? Ho han dit tot. Mel. Per tant, creieu que la crisi del marc pandèmic i de totes les restriccions, ha hagut vagues del sector, virtuals, físiques, creieu que ha contribuït un poc, per veure-li una part positiva, a visibilitzar la tasca dels i les artistes des d'aquest punt de vista, de visibilitzar que és PIB, de visibilitzar que és un actiu de l'economia també? O creieu que ens hem quedat igual? Jo crec que ens hem quedat igual. Sí, Sí? A mi em fa la impressió que sí. Per l'estiu, sí. Dins del nostre sector sí que veiem molta activitat i canviaran coses, perquè també les noves tecnologies ens han aportat coses molt interessants, que antes pensàvem que tot tenia que ser presencial, estic d'acord amb tu, una obra de teatre, un concert, una obra, una peça, una escultura, algo, té que ser presencial, però quan no es pot, pues tenemos que maravillarnos-las y entonces, pues, yo que sé, igual que els invidents són capaços de, per altres mitjos, disfrutar d'altres coses que normalment dius necessites presència, pues a lo millor tenim que desenvolupar uns protocols de dir, a veure, tranquil·litat, oscuritat, jo que sé, o baixa la llum, deixa xiquets a l'altre costat, jo que sé, posa, és a dir, posar un protocol per a disfrutar de, no ho sé, perquè si la vida per ara té que ser així, que ahí vamos entrando y saliendo, pues algo tindrem que fer, no? Un altre tema que vos vull preguntar és el que podem veure avui. Avui nosaltres, per a fer aquest acte, fins i tot no sabíem el nou protocol dels aforaments, que és el que va decretar Ximo Puigdemont, que en actes culturals del 50 nosaltres així estem al 40% de la capacitat d'aquest auditori. La pregunta que vos faig és com veieu aquestes mesures, aquests plans de contingència en els actes culturals. És a dir, s'ha parlat i s'han vist moltíssims memes, moltíssima crítica i sàtira sobre un avió de Ryanair, 150 persones en 30 metres lineals i una audició teatral en la que fins i tot han de posar ficus damunt les taules, hidrogel, nitrogen líquid. Com valoreu, des del punt de vista vostre professional, les restriccions i les mesures de Covid? Puc dir alguna cosa abans de que... Esta setmana teníem programa per anar a veure una exposició a Alacant, al MACA, en alumnes. Tots volien anar. Bueno, és raro perquè es costa moure, però vamos, tots volien anar a veure aquesta exposició. El comissari anava a fer l'explicació a la falla i tal. Demanem a l'autobús, oh sorpresa, 55 places. Quants poden i quan no poden? Doncs aniran 2 o 3 autobusos. No senyor, 55 plazas. Dic, i això com és? Diu, mira, quan arribes, entonces es posa el termòmetre, entonces teniu... No, val, doncs les mans llevaetes i mascareta tot el temps. Anada i tornada. I tu dius, perfecte. Ara anem al MACA i poden entrar 6 persones. Dius, ale, doncs podem estar 3 dies per veure l'exposició. Cancel·lada. Ale, contesteu. El que diu Imma, aquest tipus de peripècies que estem visquent. A mi em va passar... Bueno, jo soc molt... Com l'orquestra es dedica a fer música de cine, soc molt aficionat a la música de cine i farà a finals de setembre, vaig tots els anys al FIMUCITE, que és el Festival de Música Internacional de Cine de Tenerife. I em va sorprendre molt que per agafar l'avió no van passar en Alacant, no van passar però ningú tipus de control, vull dir, ni em van prendre la temperatura. És més, crec que és la primera volta que no em van demanar ni el DNI per a pujar a l'avió. Efectivament, l'avió petat. I quan aplegues a l'auditori, un auditori que no sé si caben sobre 1.800 persones, només podien entrar 400, o sigui, feia pena veure un auditori que de normal les entrades s'acaben, aquest festival s'acaben, en una setmana s'acaben les entrades,
i a part passant tot tipus de proves per a poder entrar, que em pareix correcte. O també, segons tinc entès, en el futbol, en els regionals, sí que es pot entrar públic també. No sé tampoc quin tipus de control es passa, però a mi em pareix correcte que passem els controls que tinguin que passar per a que hi haga la màxima seguretat. Però passem tots o Efectivament. passem tots o ningú. Com ho veus, Joan? Clar, jo estic en aquesta reflexió últimament, perquè ara ens posaríem tots, i vosaltres també, posaríem a relatar casos, la casuística comparada d'avió petat o un auditori que en caben 1.000 només en 40 persones, això està a l'ordre del dia. Però clar, la pregunta que jo em faig últimament és, però ja està? És a dir, no podem fer res? Aquest agravi comparatiu que suposa que tu tingues, per exemple, un autobús urbà fins a dalt, o un metro a Madrid o a Barcelona, fins a la Bandera, i que la setmana passada o l'altra, fa 2 setmanes, a Roy i a mi, ens van cancel·lar una actuació a Elx en el centre de congressos, que en cabran allí 3 benisses, i que hi havia 30 alumnes matriculats i era un bolo només per a ells per a després del curs. I ens el van cancel·lar des de dalt, és a dir, telefonada de Generalitat, no es fa el bolo. Dius, collons? És a dir, no podem fer res. Els que estem en la base cultural, tant en la gestió com en la part artística, ens hem de quedar contínuament mirant estos agravis comparatius i ja està, és el que hi ha, és l'estatus quo i au. Clar, pense de vegades quins elements tenim de força, d'associació, d'empenta, per a poder dir un moment. Clar, perquè després pots fer una manifestació, els tècnics a Alacant, els tècnics es van manifestar i sí, i al final per sectors anem cagant-nos en tot, però dius, ja està. Estic últimament en això. Perquè, clar, queda pandèmia per davant i quedaran oportunitats per anar de gent la quadratura del círculo. És que té raó, el que passa és que, com diu ella molt bé, esta història ens ha posat damunt de la taula un mogolló de coses d'agravis comparatius. És que estem en la precarietat. A tutiplén. Entonces, ara sí, ara veuràs. Però, clar, costa moure, però és així, és el vehicle. Efectivament, és un poc plou sobre allò que ja s'ha banyat. Sí. Maite, el cas teu, en l'àmbit literari, s'ha produït sempre ha hagut una controvèrsia en el tema de les restriccions perquè havien limitat l'aforament. En els actes literaris no són massius, no ho han sigut mai. Per tant, com has viscut tu això, aquestes mesures per a poder fer una presentació literària que pràcticament han estat totes anul·lades? Pues això, el mateix que han dit el resto dels companys, vull dir, el que està dient esta setmana, s'ha fet una presentació, la primera presentació, era una presentació en una ciutat que sempre són més nombroses, però van anar la meitat. Entonces, lògicament, d'aquesta meitat, la meitat compra, vull dir, el número de ventes al final és menor, però jo penso que tot això és l'excusa, per dir-ho d'alguna manera, és la necessitat. Vull dir, pareix que desplaçar-nos en autobús o en avió o en tal, tot això és necessari perquè n'hi ha que anar a treballar i és necessari per a tal, i pareix que tot el relacionat amb la cultura, tot el relacionat amb això no és necessari. És que com això no és necessari, doncs entonces ahí n'hi ha que prendre més mesures que a l'altre que sí que és necessari. Penso que aquesta és sempre l'excusa que es posa. I vull dir, és més necessari... Per què sempre és la cultura el menys necessari de tot? Vull dir, quan s'ha vist que efectivament quan tots estaven confinats li han donat aquesta importància, el que diuen d'eixir als balcons, en els instruments, o d'obres de teatre, o el que siga, o en el nostre cas moltes editorials han posat. Nosaltres no consideràvem que això fora per també, d'alguna manera, per el dret del mateix autor, que està fent un esforç i tal, i després que anem a fer la seva obra, l'anem a posar perquè tot tingui accés, vull dir... Entonces, és el de sempre, que nosaltres sempre estem a la cua. El nostre és el menys necessari, però quan tots estan apurats és a lo que acudixen, a un bon llibre, acudixen a escoltar música per a relaxar-se, això no és important, vull dir... Si està més que comprovat, inclús per a la salut física, és tan important el mantindre's bé i tot el que és referent a l'art ajuda a la relaxació, a alliberar l'ansietat, vull dir, com sempre, nosaltres sempre som els que no som necessaris. Jo sols afegir una cosa, per una banda crec que és això, que són supernecessàries,
El problema ve quan es deixen de fer per aquest motiu. És a dir, a mi no m'importa, vull dir, hem d'estar separats, hem de portar... Vale, són mesures que això... Però que es deixen de fer els actes per l'aforament, jo crec que hi està el problema, perquè vol dir que no estàs valorant això com una necessitat o com un bé. I després, només volia afegir alguna coseta, que per exemple, quasi sempre a les ciutats hi ha moltes sales que van a taquilla. Vull dir-te, ara per a aquestes sales i per a les companyies que van a aquestes sales, això és devastador. Vull dir, ahir ja hi havia un problema de precarietat que ja estàvem parlant, de que moltes voltes a la sala tu anaves al 40% de la taquilla, que això ja és una vergonya, ja així, ja de fet. Però que damunt ara és com, si jo vaig al 40% de la taquilla i a l'aforo està al 40%, doncs que m'enduc 20 euros, m'entens? I això crec que és un problema que també, de lo que diem, coses que s'han destapat, doncs això també està eixint ara, de dir, què fem en això? Com anem a sostindre-ho? Efectivament. Doncs bé, ara ja anem tancant la taula, però sí que hi ha un torn un poc per a la participació, perquè així sou molts que esteu en els dos costats, tant en l'administració com més professionals de la cultura. Per tant, tenim els ponents, però vosaltres també ho sou per a interactuar. Algú vol comentar alguna cosa del que hem dit? Algú vol parlar d'alguna situació? Espera, ara et donaré... Jo, referent a el que esteu comentant de la injustícia o visibilització de l'autobús, l'avió, o després el que són els actes no culturals o l'entrada de 6 persones o els grups de 6 persones. I crec que és un problema de primer, qui pren les decisions, en quina altura es prenen les decisions, també un problema de desinformació, un problema de por, perquè esta setmana en la MACMA han tingut 2 dubtes al respecte de l'estat d'alarma del diumenge passat. I era el curs de pedra en sec, que n'hi havia 25 persones apuntades al taller, el diumenge és l'estat d'alarma i què fem? Suspenem el taller? Bueno, l'estat d'alarma l'únic que diu és que a partir de les 12 de la nit fins a les 6 del matí n'hi ha un confinament o una restricció de mobilitat. O, per exemple, aquest mateix acte, que el dilluns estaven decidint si suspenia o no suspenia. És que l'estat d'alarma no afecta absolutament res en aquest acte, mantenint les mesures de seguretat, els aforaments màxims, les ventilacions de l'espai i tal. Jo crec que potser el que va prendre la decisió de que tenien que entrar allí a l'exposició de 6 en 6 és perquè van malinterpretar que els grups eren de 6, però les restriccions són de 6 persones en events o en reunions familiars i socials, però no parla res més de la resta d'activitats. Potser l'entitat que estava fent-ho va decidir agarrar-se a lo més restrictiu, però això no significa que siga el que s'ha de fer en aquest sentit. I, per tant, traslladar als organitzadors o als que tenen que fer els protocols de seguretat, els diferents edificis i tal, que es cenyisquen a la normativa, però no més restrictiva. El que comentaven abans, el de França. França torna al confinament. Veus el titular, però després llegis la notícia i dius, bueno, però els col·legis estan oberts, la indústria està oberta, entonces no és confinament, són més restriccions, però ens estan generant una por que és que la gent ja no vol eixir. Potser és intencionat generar por perquè la gent no isca, però també estàs generant massa por per a matar indústria, sigui cultural o sigui de qualsevol cosa. Alguna aportació més per a si vas? Sí, espereu que vos passe. Sí, contesta Joan. No, que havia vist. A veure, per allà era... Hola, què tal? Jo soc Ro, com ha dit Joan, a banda d'actriu a Esclafit Teatre, soc la presidenta de Protea. Només volia aprofitar aquesta ocasió per a contar-vos un poc, de manera molt ràpida, com ha nascut l'associació i què és el que està fent. Protea és una associació de professionals del teatre de la província d'Alacant. Va néixer justament abans del confinament. Pensaven que podríem anar avançant a poc,
però se mos va vindre tot damunt i aleshores vam començar a treballar durant tota la quarantena col·laborant amb altres associacions de professionals de les arts escèniques a nivell autonòmic, distribuïdors, gestors, gent de circ, de dansa i de teatre, entre altres. Una de les coses bones que ha portat, si és que ha portat tot això algo bo, és precisament això, que els professionals s'han unit i durant el confinament era realment emocionant veure com tots estàvem units, com ens donaven suport i com van començar a trobar noves vies per a eixir d'este forat tan lleig. Concretament a Alacant s'ha aconseguit una cosa que sembla que no s'havia aconseguit mai. Alacant em refereix a la província d'Alacant, que és que s'ha format una taula de treball del sector de les arts escèniques que ens hem reunit en la Diputació, que hem negociat molt fins que ha eixit el famós Festival d'Arts Escèniques de la Tardor, que no és exactament el que el sector volia, però que sí que ha servit per ajudar a moltes companyies i en molts casos ha servit per a que a moltes companyies ens facin cas a prop de casa. Això de que nadie és profeta en su tierra a la província d'Alacant passa molt i ha sigut una molt bona oportunitat per a treballar a casa. Vos convido a tots a que si coneixeu professionals del teatre de la província els poseu en contacte amb nosaltres i que si no esteu associats o sou professionals de la programació, treballeu en un ajuntament, també hem col·laborat amb ajuntaments oferint el nostre assessorament o no sé, almenys diàleg i converses, que és el que realment fa que puguem avançar, que l'administració escolte a la professió. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Ro. I ara tanquem ja el torn perquè després ja ve la ronda final dels ponents. Bueno, gràcies. Per a qui no em conega, jo soc Joan Gre, soc un empeltat de la Marina que viu allà a Catarroja, a l'Horta. Des de fa 20 anys tenim una productora, una empresa de gestió cultural, que gestionem també espais, portem el Teatre Calderón d'Alcoi, i jo em dedique més a la branca musical. Primer que res, la veritat és que crec que això que està ocorrent avui és absolutament necessari. En la pandèmia el que ens ha demostrat és que necessitem veure'ns, tocar-nos menys, però necessitem veure'ns i totes aquestes situacions que ens està portant la pandèmia, parlar-les i els punts de trobada professionals crec que són fonamentals. Avui així estem treballant, com la gent que està treballant en una factoria de la Ford o com la gent que està llaurant. Estem treballant i crec que continuen les administracions, moltes administracions, per exemple, nosaltres, per el que estàveu comentant, fa molts anys que vam fomentar associacions professionals, estem en el BAM, estem en l'associació de promotors, estem en l'associació de distribuïdors de teatre perquè portem el pont flotant, estem en l'associació de gestors culturals i és fonamental que l'administració tinga una interlocució de la professió. I això ara s'ha vist perquè quan hi ha una pandèmia es veuen les costures i tota la fragilitat del sector i nosaltres vam estar totes les setmanes pràcticament en reunions via ordinador amb la Secretaria Autonòmica, en diputacions, en tal. Al final el sector ha anat traient coses però no ha sigut tan fàcil. No és fàcil. I avui, quan venia cap així, estava escoltant el ministre de Cultura. El ministre de Cultura va tindre diverses patinades molt fortes respecte al sector de la música i ara ja ha rectificat. Sanitat han tingut patinades molt fortes. Per exemple, aquest estiu, dins del Segunda Escena, van anul·lar un concert de Maite Martín en sold out, en Segunda Escena, que caben 3.000 persones i n'hi havia 800 persones en entrades venudes. Vull dir que era un recinte absolutament segur i es va anul·lar, però els restaurants estaven plens, el centre comercial estava ple i empreses amb més de 400 treballadors estaven plens i sense controlar els seus protocols.
Entonces, algú no entenia que estàvem paralitzant una indústria de manera una indústria i les altres no. Nosaltres entenem i hem d'entendre la cultura que si es paralitza com està passant en Elx o com està passant en el Baix Segura, que n'hi ha un brot fort i es paralitza moltes activitats, que la cultura o els esports puguen també veure's afectats, però hem de demanar que els umbrals siguin els mateixos. O sigui, no és possible. I tot això vull dir que al final és un camí perquè ningú sabia com fer els protocols, a poc a poc han anat creant-se aquests marcs i esperem que aquest mínim marc de treball que tenim actualment, si les coses més o menys van caminant i excepte en situacions de confinament, puguem anar treballant tot el sector de la música a poc a poc. I volia convidar també, muntem la Fira de la Música, el Troba'm en Castelló, sé que tira un poquet llarg, però també crec que jo es passaré al Magma, es donaré un link per a convidar-vos, per a que ells vos conviden a vindre a la fira. És una fira de música, és una fira en la que n'hi ha taules rodones, en la que n'hi ha trobades professionals i en la que n'hi haurà, que som sobretot, i n'hi haurà espectacles de música. Simplement encoratjar-vos a continuar programant, a programar de manera segura i demostrar a la societat que els espais culturals i la cultura és segura. Moltes gràcies, Joan Gre. I ara sí, els de la taula els dic que estem ja tancant perquè ja ve la següent taula. Per tant, una última ràfega, començant per tu, Imma, per a quedar-nos amb un poc el regust bo i positiu, que és difícil i s'ha de fer un exercici d'introspecció per a traure aquest optimisme. Un desig per a la vostra visió professional per a aquest 2021 que començarem. Pues és difícil. M'agradaria que els artistes, tots nosaltres, poguérem tindre l'oportunitat d'estar a taules on es decidisquen coses, perquè tenim moltes coses que dir, moltes coses que s'han posat damunt de la taula, parle de pobles, parle de comarques, parle de ciutats, em dona exactament igual, per a posar en evidència tot això. Jo crec que milloraria moltíssimes les coses. Javi? Jo desitge que pense que sí que s'està fent en la gran majoria de llocs, que de la part administrativa que seguiu tinguent la mateixa valentia que heu tingut de seguir programant cultura, de seguir comptant amb nosaltres, sobretot a poder ser cadascú ara que tira un poquet pa cas de sa casa, d'ajudar, si estem així, que ajudeu als artistes del País Valencià. Ja tornaran els temps de tornar a portar artistes d'altres llocs també, però això és un moment crític que necessitem tots l'ajuda i això, que seguiu tinguent la valentia i que seguiu comptant amb nosaltres, igual com ho heu fet fins ara. Joan? Sí, el meu desig és un poc apel·lar a la responsabilitat que tots tenim com a comunitat cultural, per dir-ho d'alguna manera, i arreplegaria un poc les reflexions dels companys i sí que un poc vincularia aquesta responsabilitat a desvincular-la de la marxa de la Covid. La Covid que faci el que li dona la gana, el que puga. Nosaltres com a societat lluitarem contra ella i la ciència farà el que haurà de fer, però que això no faci, que això no force que nosaltres no puguem continuar buscant les maneres per a treballar i per a aportar valor a la societat, en aquest cas valor escènic, valor cultural. En aquest sentit, aprofite molt breument, agafa el testimoni del que dia Ro, ella com a presidenta de Protea, jo soc l'encarregat també dins de comarques. Aleshores, la nostra intenció també és allargar l'associació, el contacte amb totes les comarques del sud del País Valencià. En aquest sentit, acabarem tenint contacte perquè entre tots puguem treure això per acabar. Perfecte. Maite? Jo simplement voldria agrair a les administracions que estan sent valentes i ens estan donant l'oportunitat de que la cultura no caiga en l'olvid i que continuem fent actes. I a tots els companys, simplement comentar-vos que al final sempre som lluitadors, per tant sabrem la forma de treure-ho d'alguna manera o altra i com sempre patint, com sempre hem fet. No és res nou, per desgràcia.
Marina? Bé, jo, per acabar, doncs, això, sí que m'agradaria que la cultura estiguera considerada com un bé essencial, que realment es doni la importància que té, tant, vull dir, parlem de salut mental, de creixement personal, de reflexió sobre la societat, i que realment es posa en un valor i en un lloc on això siga important i que, per tant, es programe perquè això és necessari i important com a societat i que això siga una cosa a aportar, que es faci equip en els artistes, en els programadors i que es programe això com a bé essencial que aporta a la societat i que és necessari. Això és el que m'agradaria. Doncs agraïm moltíssim el vostre testimoni, ha sigut un plaer. També molts dels que esteu ahí passareu per propers fòrums perquè creiem que és de molt de profit compartir les experiències que cadascú ha viscut i d'alguna manera que servisquen un poc com a arma terapèutica, no? En una situació molt complexa. Fins ací la taula d'obertura amb les empreses de la cultura. Ara farem una petita pausa de 10 minuts per a ventilar i vos preguem això, que en 10 minuts començarà la taula amb els tècnics i tècniques municipals de cultura. Moltíssimes gràcies a tots i a totes.